doncs avui és el segon dia que estem rebent obres a la Fundació i avui era el dia més important perquè és el dia que rebíem les obres de gran tamany. L'obra que tinc a darrere prové del Louisiana Museum de Humlebaek, a Dinamarca. És una obra que mai havia sortit de la institució des que la van adquirir, per la qual cosa per nosaltres és molt important que ens l'hagin deixat. I l'altra obra, que veureu allà, pertany a Artium, de Vitoria Gasteiz, també és una obra magnífica. Tenim préstecs de la pròpia família Tàpies, posem obra nostra, evidentment. Després tenim obres d'Alemanya, de França, Dinamarca, Suïssa, també tenim d'altres llocs d'Espanya, tenim de València, de l'Ibam, tenim del Reina Sofia, tenim de Vitoria Gasteiz. És una exposició important, amb molt